Avui s'ha constituït el nou Parlament Europeu i finalment hem acabat de saber una de les preguntes que tots ens fèiem, que era com l'extrema dreta anava a encarar la constitució dels grups polítics de la cambra. Com tots saben, l'extrema dreta va guanyar molts vots, va guanyar molts escons en les passades eleccions, representa una quarta part de la cambra. Si tots els diputats d'extrema dreta estigueren junts, serien la primera força parlamentària per davant del Partit Popular, però el cas és que s'han dividit com a mínim en quatre grups. El quart no el posa perquè és els no afiliats, la gent que no forma part de cap grup, per exemple, aquest grup d'Albice espanyol, els seus eurodiputats estan no afiliats. Els tres grups principals, però, són Patriotes per Europa, els Conservadors i Reformistes i l'Europa de les Nacions Sobiranes. El 83 escons, 78 escons i 25 escons. El dels Conservadors i Reformistes va una mica a banda. Ara explicaré per què. Els dos grups fonamentals de l'extrema dreta serien Patriotes per Europa i l'Europa de les Nacions. Patriotes per Europa, al final, ajunta els que podríem dir que són els partits més potents de l'extrema dreta europea i els que tenen experiència de govern o estan a punt de governar, el Rassemblement Nacional de Le Pen, el Fidesz hongarès, que és molt important perquè vol dir que té un primer ministre en actiu, aquest grup polític, que per tant participa en les reunions del Consell, l'ANO 21 txec, la Lliga italiana, Vox, el Partit per la Llibertat holandès o l'FP austríac. Aquests són, diríem, els grups potents. Després hi ha els independentistes d'extrema dreta flamencs, el Blanc Belang, la Txega portuguesa i altres partits menors. Aquest és el que ha intentat ser el gran grup de l'extrema dreta. De fet, la unitat entre Le Pen, Víctor Orban, el fet que Vox hagi mogut, tot això dona un sentit a aquest grup que s'ha intentat fer com el grup més gran. Qui falta? Falta Giorgia Meloni, evidentment. Fratelli d'Itàlia, amb 24 eurodiputats, per tant, amb una xifra molt important d'eurodiputats, no està en aquest grup. Per què això? Bé, doncs, perquè aquest grup, a part de ser el grup més institucional de l'extrema dreta, és el grup, diguem-ho així, més influenciat per Rússia, o on se fa notar més la influència del Kremlin. I Meloni és prou tant i prou Ucraïna, amb la qual cosa han arribat ordres estrictes de separar els camins. De fet, Vox, per exemple, que era molt amic de Meloni, ha abandonat el grup de Meloni per anar-se'n a aquest bloc. Aquest factor de la influència russa és un factor determinant també perquè aquests grups, i s'ha vist, per exemple, en el trencament del govern al País Valencià, aquests grups ja es plantegen el futur no com un grup que està al costat del gran partit de dreta complementant-lo, sinó amb la intenció de substituir a la dreta tradicional i, per tant, Patriotes per Europa doncs serà, sens dubte, el grup a seguir de prop en la cambra. Al costat d'això hi ha l'Europa dels Conservadors i Reformistes, ja he explicat, Fratelli d'Itàlia ha hagut de formar aquest grup d'alguna manera apressuradament, ha hagut de recuperar un grup antic, de fet, apressuradament perquè no la volen en el grup dels Patriotes d'Europa, i en aquest grup n'hi ha de tot una mica. Ja havia passat en la legislatura anterior, n'hi ha partits d'extrema dreta com Llibertat i Justícia polonès, però n'hi ha partit com els independentistes flamencs democràtics o com els conservadors francesos, que no es poden qualificar d'extrema dreta, que són partits de dreta, però de dreta democràtica. Un poc la història peculiar d'aquest grup, que va néixer per donar aixopluc als conservadors britànics en el seu moment, explica aquesta estranya configuració que anem a veure ara i que fa que quan a l'Europarlament avui s'ha parlat del cordó sanitari s'hagi parlat bàsicament de Patriotes per Europa i de l'Europa de les Nacions Sobiranes. Aquest grup tercer, de fet, seria el grup, com si diguéssim, més radical, com està encapçalat i pràcticament fet
alternativa per a Alemanya. Com recordaran molts de vostès, a finals del període electoral passat, l'extrema dreta, Le Pen, Meloni, etc., van trencar amb Alternativa per Alemanya quan es van demostrar els vincles amb el nazisme d'aquest partit, i simplement el que AfD ha fet ha estat agafar petits grups, petits diputats que no sabien on col·locar-se i juntar-los, a vegades per raons simplement d'antipatia o de que no poden estar junts. Per exemple, Reconquet, el partit d'extrema dreta de Samur francès, no vol estar on estiga el Rassemblement Nacional i, per tant, se'n va a l'altre costat, tot i que en realitat no seria tan radical com aquests grups polítics. En qualsevol cas, tot aquest cafarnaum, tota aquesta complicació que tenim sobre la taula, al final facilita una mica les coses, en el sentit que seria molt dur que el primer grup del Parlament Europeu fos l'extrema dreta o que tingués tota la influència que podria tenir si en comptes de barallar-se entre ells s'uniren, però això no treu la preocupació per una situació que clarament és molt forta. És a dir, en aquests moments una quarta part dels diputats del Parlament Europeu són d'extrema dreta. Sens dubte l'extrema dreta és qui ha guanyat més pes en el nou Parlament, i especialment aquest bloc dels partits que ja governen, que ja tenen experiència de poder, que ja es mouen, diguem, no com un grupuscle radical, sinó com un grup important i de pes, que serien el bloc central de Patriotes per Europa i també Fratelli d'Itàlia, doncs tenen un pes determinant i tindran un pes determinant pel seu propi nombre de diputats i pel fet de que tant Fidesz com Fratelli d'Itàlia tenen membres, tenen Meloni i Orban, que seuen amb els altres caps de govern en les reunions de Brussel·les.